Doncs molt bona tarda a totes i a tots. A tot aquest públic us donem la benvinguda al debat electoral que organitza Ràdio Santa Perpètua i que per primera vegada emetem des de la sala de plens. Ho volem remarcar perquè no és la primera vegada que fem un debat. A Ràdio Santa Perpètua n'hem fet, ja fa uns anys, estem parlant del 2003, és cert, però a vegades la quantitat de candidatures que es presentaven i l'espai que tenim a l'estudi de Ràdio Santa Perpètua feia inviable gestionar un debat. Aquesta vegada, doncs, entre el nombre de candidats i que disposàvem d'aquesta sala de plens, hem pensat que era una bona pensada i veiem que sí, perquè la sala de plens s'ha omplert. Per tant, doncs, us agraïm que vulgueu participar en aquest debat com a públic. Us recordem que això és un espai radiofònic, per tant, que es pot sentir a través del 107.0 de la FM a Ràdio Santa Perpètua, online també es pot seguir a través del web de la ràdio, que us el recordo, radio.staperpetua.org, i també a través del Facebook de l'Ajuntament i de Ràdio Santa Perpètua. Per fer-ho possible, ja veieu que comptem amb l'equip de professionals de la Unitat de Comunicació de l'Ajuntament de Santa Perpètua i, evidentment, necessitem la presència de públic, la presència dels candidats que són aquí i candidates que estan asseguts. Per tant, estem en antena, tenim públic, tenim els candidats i candidates, per tant, comencem. I començarem fent una petita presentació d'aquest debat de les eleccions municipals perquè doncs, tothom, els oients de Ràdio Santa Perpètua i els que ens segueixen a través de les xarxes socials, també sàpiguen quin serà l'esquema, el funcionament d'aquest debat. Un cop finalitzada la presentació dels alcaldables, que és el que farem ara, es plantejaran tres blocs per conèixer les propostes de cada formació. Aquests blocs són economia local i municipal, atenció a les persones i model de ciutat. Cada bloc comptarà amb dos torns de resposta per cada cap de llista, però hauran de tenir en compte que en total disposen cadascú de 10 minuts en total. El debat finalitzarà amb un minut final per tal de convèncer l'electorat que la candidatura que representa cada alcaldable és la millor per a Santa Perpètua. Hem de dir que Ràdio Santa Perpètua, organitzadora d'aquest debat, ha convidat els alcaldables de les 8 candidatures que concorren a les eleccions d'aquest diumenge, però Santiago Delgado, el cap de llista de Vox, ha declinat la seva assistència. Així, l'Ajuntament de Santa Perpètua, hem de recordar, té ara per ara un plenari format per regidors de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Ciutadans, i opten a entrar altres 4 candidatures, Junts, CUP, PP i Vox. El públic de la sala de plens pot veure els alcaldables, però els nostres oients no, i el primer que farem serà presentar a tots i a cadascun per tal d'identificar les seves veus. Ho farem en ordre de major a menor votació obtinguda en els darrers comicis municipals. Comptem amb l'alcaldable de Santa Perpètua en Comú, Isabel García. Isabel García té 62 anys, és llicenciada en Magisteri i la seva vida política comença el 1985, quan es va afiliar al SUC. És regidora de l'Ajuntament des del 1995 fins a l'actualitat, va ser alcaldessa entre els anys 2002 i 2007 i des del 2011 fins a l'actualitat. Isabel García, què espera que passi aquest diumenge 28 de maig? Molt bé, molt bona tarda a tothom. Soc Isabel García, actual alcaldessa de Santa Perpètua de Mogoda i novament candidata a l'alcaldia per Santa Perpètua en Comú. Hem presentat a la ciutadania un bon balanç de govern d'aquests 4 anys. Ha estat un mandat difícil per la incidència de la pandèmia de la Covid-19, però hem complert amb quasi la totalitat dels nostres compromisos electorals i, en alguns casos, els hem sobrepassat. Som la garantia del progrés i del futur de Santa Perpètua perquè diem allò que pensem i fem allò que diem. Del 28 de maig, Santa Perpètua en Comú espera el reconeixement de la feina feta i tornar a obtenir a les urnes la confiança de la majoria progressista en un programa i en un equip de govern guanyador, il·lusionat, amb experiència, honest i que suma per millorar Santa Perpètua i la vida de la gent. La cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya és Laura Oliver, té 37 anys, és responsable de màrqueting i va començar a Esquerra el 2018 a Santa Perpètua. N'és la secretària general i és el primer cop que és candidata. Laura Oliver, quines són les aspiracions per aquest diumenge? Doncs, primer de tot, moltíssimes
Gràcies. Primer de tot, moltíssimes gràcies a totes i a tots per venir, per estar-nos escoltant. El primer que faré és demanar-vos disculpes perquè tinc tos des de fa molt de temps, o sigui que potser que en algun moment m'entri algun atac. El que volíem dir és que aquest 28 de maig el que espera Esquerra Republicana sobretot és que la gent i la ciutadania surti a votar. Surti a votar perquè les eleccions municipals són molt importants, som la primera administració que té el ciutadà quan té algun problema i és molt important també perquè les polítiques que fan realment són molt tangibles. Per tant, esperem poder convèncer amb el nostre projecte i que aquest 28 de maig doncs, aposteu per Esquerra Republicana i podem passar els propers 4 anys governant Santa Perpètua. El Partit dels Socialistes de Catalunya presenta Pere García com a candidat. Pere García té 66 anys, és director d'operacions i contractació d'empreses de transport de viatgers. Fa 32 anys que milita al PSC i els darrers 4 anys ha estat membre de l'equip de govern municipal ocupant la presidència de l'àrea de Ciutadania i Servei a les Persones i la regidoria d'Educació. Pere García, quins són els desitjos sobre la jornada electoral d'aquest diumenge? Hola, bona tarda a tothom. El desig és que tot funcioni amb normalitat, com ha passat sempre a Santa Perpètua, que no tinguem cap tipus d'incident. Com ha dit la Laura, és molt important anar a votar, és importantíssim. L'abstenció és el pitjor que pot passar en una població i en aquest moment crec que és important que tots anem a votar. I aquest vot, si pot ser, que vingui cap a l'acció progressista que som el Partit Socialista. Gràcies. Kevin Romero és l'alcaldable de Ciutadans, té 30 anys, és assessor de comunicació i aquest mandat ha estat regidor a l'Ajuntament i portaveu del seu grup municipal. És la seva primera vegada també com a cap de llista. Kevin Romero, què espera que passi aquest diumenge? Pues muchas gracias, Estrella, y muchas gracias a todos por asistir a este primer debate. Lo que esperamos que ocurra este domingo, como comentan los compañeros, primero de todo es que haya mucha participación, tiene que salir la gente a votar en masa. Lo segundo que esperamos es que haya un cambio de ciclo. Yo soy el candidato más joven y quería enseñaros una foto. Este soy yo con 2 añitos. Cuando yo tenía 2 añitos, Isabel García ya formaba parte del pleno de este ayuntamiento. Nosotros nos presentamos con la clara voluntad de cambiar el ciclo, de cambiar un ciclo. Llevamos casi 40 años con el mismo partido, con los mismos partidos prácticamente, y nos presentamos con la voluntad de liderar ese cambio y de abrir un nuevo futuro que tiene que ser diferente en Santa Perpètua. Junts per Santa Perpètua presenta com a candidat a l'alcaldia l'Albert García. Té 47 anys, és treballador social i la política li ha interessat des de jove. Als 16 anys es va fer militant de la JERC i entre 2006 i 2011 de Convergència Democràtica. És el seu debut també com a alcaldable. Albert García, quines són les expectatives per aquest diumenge? Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair als mitjans de comunicació de Santa Perpètua no només la realització d'aquest debat, sinó també el seguiment que estan fent de tota la campanya electoral. Estem contents de participar en aquest debat, que és una proposta que ja vam fer fa 4 anys, però que llavors no va reeixir, i proposta molt necessària per aproximar la política a la ciutadania. Dit això, nosaltres esperem obtenir representació política per tal de poder influir i condicionar les polítiques municipals. El Guillermo Almansa és el cap de llista de la CUP, té 34 anys, és professor de Ciències Socials de secundària i va entrar en política als 17 anys, militant a l'esquerra independentista. Actualment és coordinador de l'Oficina Tècnica Municipalista de la CUP Nacional. És el seu primer cop com a alcaldable. Guillermo Almansa, com seria la seva desitjada jornada electoral? Bona tarda a totes. Gràcies als serveis informatius de Santa Perpètua per tot el que esteu fent aquests dies. A mi m'agradaria celebrar que avui l'extrema dreta no està present en aquest debat perquè hauria estat molt incòmode tenir aquí al costat un feixista declarat. Per tant, jo celebro primer de tot això. Ja mostren no les seves voluntats democràtiques en no assistir avui en aquest debat. O sigui, ja queda clar qui són i què representen. I més enllà d'això, el 28, què espero? Doncs espero que la CUP torni amb força a l'Ajuntament de Santa Perpètua per poder influir, debatre i marcar l'agenda política en aquest municipi que té un govern d'esquerres, doncs ho demostrarem, no?, i veurem si realment és d'esquerres, doncs, al llarg del mandat, quan nosaltres entrem. Bàsicament aquest és el nostre objectiu. El Partit Popular ha optat en aquests comicis per Julia González com a candidat a l'alcaldia. Té 40 anys, és comptable i està afiliada al PP des del 2016. Actualment és la presidenta del PP local i és la seva primera vegada com a cap de llista. Julia González, què espera de la jornada d'aquest diumenge? Buenas tardes a todos. Gracias por el público que tenemos aquí. Y el Partido Popular quiere entrar en el consistorio. Llevamos 3 años de duro trabajo.
La verdad que nos encanta hablar con la gente y hoy hemos venido aquí a que todo el mundo conozca nuestras propuestas y hacer de Santa Perpètua una gran ciudad. Doncs aquestes són les 7 persones candidates a ocupar l'alcaldia de Santa Perpètua que han volgut participar en aquest debat electoral. L'objectiu és oferir a la ciutadania la possibilitat de conèixer les propostes més destacades de cada candidatura per poder decidir el vot. Diumenge estan cridades a votar 18.840 persones de Santa Perpètua, 49, que no em vull descuidar a 9 persones, 18.849 persones. Aquesta, a més, està sent una campanya electoral caracteritzada per la proximitat i esperem també que quedi reflectit en aquest debat que començarà ara amb el primer bloc i a partir d'ara sí que les intervencions dels candidats comptaran amb aquest crono de descompte per controlar aquests 10 minuts màxim que té cada candidat. Començarem, doncs, pel primer bloc. Volem saber quines són les propostes, iniciatives i idees que oferiu a l'electorat sobre economia local i municipal. En aquest cas, la primera intervenció serà en ordre de major a menor vots obtinguts a les eleccions de 2019. Per tant, comencem amb la candidata de Santa Perpètua en Comú, Isabel García. Molt bé, gràcies, Estrella. Dir que treballarem per un ajuntament més modern i més eficient, més proper, transparent i accessible a tothom, amb una atenció ciutadana enfocada a servir millor a la ciutadania. Mantindrem uns comptes municipals sanejats i mantindrem, com hem fet sempre, una política fiscal justa i equitativa que garanteixi el manteniment i la qualitat dels serveis municipals. Elaborarem un pla d'inversions valorat amb uns 13 milions d'euros per fer front a totes les propostes que fem en l'àmbit d'equipament esportius, de rehabilitació de viatge, d'habitatges, instal·lació d'ascensors i energies renovables, entre d'altres. Impulsarem un pla local de comerç per dinamitzar el comerç de proximitat i també farem la reforma del mercat municipal per impulsar-lo i instal·larem la nova oficina d'atenció ciutadana i l'oficina local d'habitatge. Seguirem treballant amb el teixit industrial i comercial per incrementar l'activitat econòmica i contribuir a la creació de llocs de treball i riquesa per a tothom. Continuarem oferint programes de formació i inserció laboral i de suport als autònoms i emprenedors. Avui estem per sota del 10% d'atur i en un 78% de contractació indefinida, gràcies a la reforma laboral de Yolanda Díaz. Us proposem avançar en una ciutat intel·ligent, una ciutat que utilitzi la tecnologia per millorar la vida de la gent i fer més eficients els serveis municipals, com per exemple el nou model de recollida selectiva de residus amb els contenidors intel·ligents. També en la gestió sostenible de l'aigua, en el control del trànsit i la zona de baixes emissions. Seguirem apostant per un projecte comunicatiu de prestigi adaptat a les noves demandes socials com l'audiovisual, el podcast i les xarxes socials. Mantindrem els mitjans de comunicació consolidats com l'informatiu i Ràdio Santa Perpètua. Aquesta ha estat la primera intervenció d'aquest bloc. La segona és la de la candidata d'Esquerra, Laura Oliver. Doncs si ens centrem precisament en economia, des d'Esquerra Republicana apostem sobretot per l'economia local i, per tant, per fer revifar els eixos comercials que ja hi ha a Santa Perpètua. Un d'aquests eixos és l'eix de Centrevila, que fa molts anys que ha quedat abandonat, que cada vegada hi ha menys comerços i que cada vegada costa més de revifar. Creiem que necessitem fer un estudi real del que està passant i per això portem, entre d'altres coses, fomentar i impulsar el comerç local i, sobretot, la remodelació del mercat municipal, que és un projecte que portem com a mínim des de fa 8 anys en el nostre programa electoral. També creiem que cal i és necessari millorar la connectivitat que tenim actualment amb els nostres polígons perquè totes les persones treballadores hi puguin arribar i, per tant, es pugui fomentar una millora de les connectivitats. I també estaríem d'acord en municipalitzar o remunicipalitzar alguns dels serveis que actualment doncs, són externalitzats, com un exemple serien les escoles bressol, i en el que sí que no estem d'acord és en una dinàmica que hi ha hagut no d'externalització d'aquests serveis. Per tant, apostaríem per intentar recuperar també serveis com les escoles bressol. Doncs a continuació serà el torn del Partit dels Socialistes, el Pere García. Pues yo parlaré amb el tema d'impostos. Vull dir que els socialistes som transparents i realistes. No farem com a transformacions que diuen que baixaran el 15% d'impostos.
perquè tots sabem que si hem de baixar impostos hem de restar serveis i no estem disposats a restar cap tipus de servei. La proposta del Partit Socialista és que aplicarem en tot cas a l'IPC i en el cas que ens trobem en una situació com la que ha passat el darrer any, doncs estudiaria la possibilitat de fer el que hem fet aquesta vegada, que ha sigut congelar aquest impost. Hi ha un tema que avui també vull tractar, és la taxa de residus. La taxa de residus no només no baixarà, sinó que pujarà. Penseu que la llei ens obliga l'any 2025 a pujar la taxa de residus, perquè s'ha de sumar la recollida d'escombraries a la taxa pròpia de residus i passaria d'uns 104 euros a uns 230 euros per habitatge. Els socialistes ja estem treballant per revertir els efectes negatius d'aquesta taxa i m'agradaria saber quines propostes tenen al respecte sobre aquest import la resta de candidatures. Si sóc alcalde, vull que els nostres joves tinguin la seva primera experiència laboral a l'Ajuntament o a l'empresa municipal. I ho aconseguiré signant un conveni marc amb el Departament d'Educació per implantar la formació dual. I també treballarem per la millora dels polígons industrials per oferir millor servei a les empreses existents i més atractius a aquelles que optin per instal·lar-se. Doncs ara serà el torn de l'alcaldable de Ciutadans, Kevin Romero. Gracias. Pues nosotros, en cuanto a empresa y comercio, lo que haremos será crear la concejalía de autónomos, una concejalía exclusiva para los autónomos, que son el gran motor de nuestra economía. No nos olvidamos tampoco de nuestros polígonos. Tenemos muchísimos polígonos y Santa Perpetua se sitúa tiene una situación geográfica excepcional y tenemos que dedicar muchos esfuerzos en atraer empresas con un alto valor. No nos tenemos que limitar simplemente a empresas de logística, que evidentemente van a tener que seguir existiendo por la situación geográfica excepcional en la que nos encontramos, pero tenemos capacidad también por esta misma situación de poder atraer otro tipo de empresas. También tenemos entre nuestras propuestas renovar el mercado municipal, es una demanda ya histórica de este municipio, los paradistas que quedan ya no pueden más y urge una reforma y sobre todo una dinamización de ese mercado. Hay que atraer a la ciudadanía a que transite por el mercado y que hagan compras allí. También vamos a modificar la contratación de vecinos del municipio en las empresas con rebajas fiscales. Y sobre impuestos, efectivamente, señor García, vamos a reducir el IBI un 15% y lo vamos a hacer en dos mandatos. Porque si ustedes han subido un 5% en un mandato, nosotros podremos rebajarlo un 15% en dos mandatos. Y no hay que reducir servicios sociales, para nada. No hay que reducir servicios sociales, sino que hay que optimizar los recursos que tenemos y, sobre todo, que no se nos vayan en cosas que no se deberían de ir, como ese sobrecoste que tuvo en las obras del vapor de casi medio millón de euros. También vamos a congelar el resto de tasas y entre otras cosas, pues acabaremos con la cita previa obligatoria del Servicio de Atención Ciudadana, que, como decía Isabel, debería estar ya en las instalaciones del mercado municipal. Doncs torna ara pel alcaldable de Junts, Albert García. El nostre punt principal en aquest apartat és la gestió eficient. Entenem per gestió eficient la simplificació dels tràmits burocràtics. No pot ser que una família tardi més d'un any per obtenir un permís d'obres per fer-se un habitatge. L'Ajuntament no pot obstaculitzar un projecte vital a Ciutadans, que a la vegada és un projecte econòmic per a autònoms i petites empreses, moltes d'elles segurament del municipi. Gestió eficient aplicada a la política d'inversions, valorant sobretot quin és el retorn d'aquestes inversions i sobretot valorant els costos de funcionament i de manteniment que tindran. No ens preocupa obtenir els diners per fer determinades inversions, ja que existeixen diferents subvencions, però sí que ens preocupa, i molt, la possible despesa a posteriori que repercutirà directament en el pressupost municipal. Perquè cal tenir en compte que si es gestiona bé, tant les inversions com les despeses actuals, és viable congelar els impostos sense retallar serveis. I repeteixo, sense retallar serveis. Doncs ara l'alcaldable de la CUP, Guillermo Almansa, ens explicarà aquest bloc d'economia social i municipal.
Doncs nosaltres en aquesta matèria el que creiem més important és que cal recuperar la gestió econòmica de l'Ajuntament, i quan dic gestió econòmica vull dir recuperar la política econòmica de l'Ajuntament. Nosaltres volem construir un model de ciutat que imaginem dinàmic, econòmicament i orientat cap a les persones. Què vull dir quan dinàmic i orientat a les persones? Vull dir que tenim dos mecanismes que hem d'utilitzar al màxim, que és mogó de serveis i desenvolupament local. A través d'aquestes dues eines, començar a generar economia centrada en el municipi amb els serveis a les persones. Per exemple, la gratuïtat de les escoles bressol i la seva municipalització. La municipalització del servei d'assistència domiciliària. No, recuperar tots aquells serveis que ara mateix estan externalitzats per empreses externes que no tenen un lucre i tenen un benefici, doncs recuperar-lo i generar economia. Llavors també podríem pensar tota una sèrie de mesures des de desenvolupament local per donar suport a aquelles joves que deixen, no, els estudis, que sabem que Santa Perpètua és un nombre molt elevat, doncs formar-los en economies o en temes emergents i a partir d'aquí, no, donar-los feina a nivell local i quan elles tinguin les seves primeres feines i creïn les seves primeres empreses, doncs retornin allò que se'ls ha dit al municipi, crear aquesta economia circular que creiem que és tan important. I acabem aquest primer torn amb la candidata del Partit Popular, Julia González. El Partido Popular de Santa Perpetua ha apostado por bajar los impuestos. Sabemos que el IBI está entre un máximo y un mínimo. Yo también había puesto entre un 15%, que ahora bajaríamos. La cuestión es entrar en el consistorio, entonces después hablaríamos de cómo aplicarlo. Eso está claro. Bajar las tasas de nuestros mercadillos, que sean más atractivos. Y en tema de inversiones, qué casualidad que todos los partidos nos hemos puesto de acuerdo en que el mercado municipal hay que arreglarlo, si se está cayendo a trozos. Y los pocos puestos que hay sobreviven de los vecinos que suelen ir cada día. Y gracias a Dios. Apostamos también por el polideportivo y las pistas que están afuera para como inversión. El parque municipal se está también cayendo a trozos. La zona de la petanca también está completamente abandonada. Es decir, la gente que se encarga de jugar en el tema de la petanca no puede jugar porque no está acondicionado. Y reivindicamos que las torres de recarga de automóviles sean más beneficiosas para nuestros ciudadanos. Por ejemplo, ponerlo a 0,15 la tarifa y no a 0,30 como está ahora. Doncs aquí acaba el primer torn d'aquest primer bloc d'economia local i municipal. I ara obrim un segon torn d'aquest bloc que en aquest cas el comença Ciutadans. Kevin Romero. Bueno, pues... La verdad es que poco puedo... Poco... Penseu que teniu el temps que teniu, que vosaltres us poco administreu. Puedo, poco puedo redebatir cuando mis principales rivales han hecho su primera intervención antes que la mía. Ahora me toca a mí otra vez intervenir cuando la mía ha sido hace muy poquito. Creo que está un poquito mal repartido los órdenes de intervención. Como hablábamos antes... Pues simplemente, mira, que voy a comentar una cosa, y es que si gobernamos nosotros, si soy alcalde el próximo 28 de mayo, me comprometo a limitar el mandato de alcalde. Es una propuesta que lleva Ciutadans en todas las administraciones a las que se presenta, a 8 años como máximo, es decir, a 2 mandatos como máximo. Nosotros creemos en la regeneración de las instituciones. Creemos que de tanto en tanto, evidentemente las elecciones son plenamente democráticas, si un partido gana unas elecciones no es lo que hay, pero sí que creemos que los dirigentes tienen que cambiar y tenemos que hacer esa limitación de mandatos a máximo 8 años, que serían 2 mandatos, y yo me comprometo, si soy alcalde, a presentarme una vez más y ya está. Doncs ara en aquest segon torn li tocaria la paraula al Partit dels Socialistes, al Pere García. Doncs el Pere s'espera. A continuació, Santa Perpètua en Comú, Isabel García. Moltes gràcies. Santa Perpètua en Comú posa a les persones i les seves necessitats al centre de l'acció política. La igualtat d'oportunitats i l'enfortiment de l'escut social és prioritari per millorar la vida de la gent. Obrirem una oficina d'ajuts socials per acompanyar a les persones i a les famílies vulnerables per accedir a tot tipus d'ajuts i de prestacions socials, superant la manca d'informació i la bretxa digital. Reclamarem novament a la Generalitat de Catalunya la construcció de la residència pública i centre de dia per la nostra gent gran.
Davant de la calor extrema, reclamarem a la Generalitat la climatització dels nostres centres educatius i dels seus patis per fer-los més amables i més confortables. Seguirem desenvolupant i millorant els serveis municipals per totes les franges d'edat i tenint en compte que la salut emocional de la ciutadania és garantia de progrés. Farem del Museu del Treball i la Indústria Viva un equipament cultural de referència promovent el turisme cultural industrial. Construirem un equipament d'entitats a les carpes per reforçar l'associacionisme. Seguirem oferint la programació cultural i professional efímera en diferents equipaments municipals. Crearem un programa d'oci nocturn alternatiu per a majors de 12 anys i farem de la promotora i el Punt Jove l'espai d'orientació integral pel jovent. En l'esport invertirem 3 milions d'euros per la remodelació i l'ampliació dels equipaments esportius centrals. Climatitzarem la piscina exterior amb energies renovables. Canviarem la gespa del camp 2 del camp de futbol Paco Navarro i farem una nova pista d'atletisme. Reforçarem la seguretat ciutadana amb una policia local de proximitat, amb més recursos i dotada de sistemes tecnològics per millorar la vigilància. També amb una aplicació per rebre les incidències de la via pública per part de tota la ciutadania. Doncs anem a veure, crec que en aquesta intervenció s'han barrejat alguns dels blocs. A continuació, si vol fer-lo servir, el membre de la CUP, Guillermo Almansa. Sí, ja que s'ha parlat d'impostos, dues idees molt ràpides. Nosaltres creiem que la progressivitat en els impostos s'ha d'aplicar, no només en alguns trams i en algunes coses, sinó que cal que els impostos siguin progressius. Per què? Perquè, per exemple, els preus públics ara mateix, en els últims anys, han anat pujant i això és una barrera d'accés, malgrat que hi hagi, que es digui que hi ha tarificacions socials, no sé què. No, si els preus es van pujant, per més que es pugin, hi ha gent que queda exclosa. Per tant, això ho hauríem de revisar. Per què? Perquè hi ha una cita d'un autor que m'agrada molt, que és cadascú segons les seves capacitats i a cadascú segons les seves necessitats. Per tant, aquesta seria la màxima en temes econòmics. Suposo que amb algunes de vosaltres ens entendrem en això. Doncs a continuació, si vol, el segon torn, la candidata del PP, Julia González. En tema de financiación, queremos volver a abrir las Ramblas. Está ahora mismo no para nuestros comercios. Queremos ayudar a nuestros comerciantes, ayudarles en todas esas gestiones y problemáticas que se encuentren y que seamos una ayuda y no un problema. Y en tema de ocupación, también es una inversión porque estamos hablando de hacer la oficina de ocupación para todo el tema. Porque Cataluña es una de las comunidades es la comunidad autónoma donde más ocupaciones hay. Ampliaremos la dotación policial en aquellos barrios donde sea necesario su presencia y cercanía con la ciudadanía y aplicaríamos la ley. Entre ellas las políticas del Partido Popular está el desalojo en 24 horas y que los ocupas e ilegales indocumentados no se pueden empadronar. Doncs ara, torn d'Esquerra, Laura Oliver. Doncs centrant-nos una altra vegada en economia, que és el bloc, nosaltres també defensem una fiscalitat justa, com estaves comentant, i que per tant s'adapti a les necessitats de les famílies. I preguntaves què faríem amb els impostos. No? Els impostos són necessaris i no és impossible arribar a l'estat de benestar, no? I el benestar que volem oferir a la ciutadania de Santa Perpètua. I Esquerra Republicana ja sabreu que està molt d'acord amb que un impost o una taxa, com per exemple és la d'escombraries, sigui una taxa justa, que significa que les persones que millor reciclen puguin ser bonificades i les persones que pitjor reciclen no ho siguin, però per això es necessita un sistema que permeti fer-ho. Gràcies. I ara seria el torn de Junts, d'Albert García. Sí, un parell de coses. Primer, des de Junts també fem una aposta per la col·laboració público-privada. Sé que no arribarem a entès amb alguns, però entenem que no tot pot passar per l'Ajuntament, perquè de fet hi ha coses que si passen per l'Ajuntament el que fan és ralentir-ho. I, de fet, una de les coses bones que té l'empresa privada és l'agilitat que no té l'administració pública. Evidentment, aquesta col·laboració s'ha de marcar en unes regles del joc que les ha de marcar l'Ajuntament, possiblement, i que, a més, siguin beneficioses per amb dues parts. I, dit això, un petit incís, jo crec que serveis gratuïts no n'hi ha, perquè tots els serveis tenen un cost, i això ho hem de tenir clar. Ja està.
Doncs tanquem aquí aquest primer bloc i ara canviem al segon. La temàtica ara serà atenció a les persones, tot allò que fa referència a educació, seguretat, cultura, esport, gent gran, serveis socials, un àmbit que dona molt de sí, però segur que els candidats i candidates ens ofereixen pinzellades d'allò que volen fer si aconsegueixen l'alcaldia. Aquest bloc el comença Esquerra Republicana, Laura Oliver. Gràcies. En primer lloc, dic que Esquerra Republicana està supercontenta avui perquè hem vist que molts partits polítics porten projectes que nosaltres fa molts anys que portem en el nostre programa electoral i que, per tant, significa que hem tingut una bona visió de futur i, més important encara, significa que passi el que passi el dia 28 de maig, es podran dur a terme i, per tant, la ciutadania es podrà beneficiar d'ells. Per tant, gràcies. En segon lloc, aquest bloc el volem centrar sobretot en com veiem, no?, o quins són els serveis que creiem que ha de tenir la nostra ciutat. Nosaltres pensem en serveis sobretot que estiguin adaptats al segle XXI, serveis que siguin de petites ciutats, no?, i que a la vegada ajudin a cohesionar el nostre municipi. Parlem de cultura i fem referència a una sacsejada a la cultura. Per fi aquest 2023 comencem a tenir cultura professional al nostre municipi. Nosaltres pensem i creiem que és necessari la construcció d'un teatre auditori per seguir generant tot aquest moviment i també creiem en un hotel d'entitats, és a dir, un espai on les entitats es puguin correlacionar entre elles i que aquest hotel ha d'estar, per cert, dins del casc urbà. Nosaltres també estem molt contents d'haver aixecat l'espurna del complex esportiu. També creiem que li cal una sacsejada, li cal una renovació i una ampliació, sobretot la climatització de la piscina exterior de 50 metres, que ja fa molts anys que es climatitzen les piscines i que es fa amb energia renovable si fica voluntat. Però més enllà també de la construcció, pensem que ho fem per tres raons. La primera, perquè volem fer polítiques conciliadores també per les famílies. La segona, perquè volem potenciar l'esport femení. I la tercera, volem també tenir línies i subvencions i pensar en esport per persones amb discapacitat i per persones que estan en risc d'exclusió social i que l'esport els ajudaria a tenir una millora de vida. A nivell de joves, pensem en la creació d'un Consell de Joves i la reformulació de la CAMP. Nosaltres també fa molts anys que creiem en la construcció d'una residència pública per la gent gran. La construcció de l'edifici l'ha de fer l'Ajuntament. La Generalitat el que fa és concedir les places. I quan escoles bressol, s'ha comentat, no recordo qui, que estem demanant que la Generalitat fiqui i aclimatitzi les escoles públiques, és veritat, però també podem començar per les escoles bressol, que són propietat de l'Ajuntament i que, per tant, amb les comunitats energètiques que s'estan fent, podria ser una opció dotar-les d'aquesta energia. Doncs a continuació, la paraula és de l'alcaldable de la CUP, de Guillem Almansa. Bé, crec que totes hem tret un gran aprenentatge, no?, post-pandèmia de la Covid, que és posar les cures i les persones al centre, i llavors nosaltres aquí anem a dos àmbits que més o menys ja s'han apuntat. Un, no?, és a les escoles bressol, la seva municipalització i la seva gratuïtat. En aquest anterior mandat es va tancar una escola bressol, l'Espiga. Vam estar parlant amb el Pere, no?, vam estar mostrant números de que era possible la seva obertura, reobertura, com ha acabat passant, i la seva posterior gratuïtat, que això ho hauríem de, no?, estudiar d'aquí un temps. Creiem que això és important situar-ho i tornar-ho, no?, a situar aquí quan estem parlant de persones, no inversions, perquè els nens i els infants són persones. I després hi ha un altre tema, que és, no?, quina importància se li està donant a la gent gran a Santa Perpètua. Aquí s'està parlant de la importància de tenir una residència pública, no? Agraeixo, Laura, que remarquis aquesta idea. Jo remarco que la seva gestió hauria de ser també pública. Per què? Perquè ara mateix tenim 64 places en residències privades i la municipalització del SAT, que ara mateix el sou de les treballadores del SAT ronda entre els 900 i els 1.100 euros, precarietat total i absoluta a les persones que cuiden a les nostres cuidadores. O sigui, no? I llavors anem a mirar com millorem els serveis, com quines condicions donem, quins són els serveis, com posem a les persones en el centre tot plegat. Doncs tornarà de Ciutadans, el Kevin Romero, sí. Bueno, nosotros en cuanto a la atención a las personas, todo nuestro programa, incluso la parte económica como la parte de las inversiones, se centra en las personas porque al final somos las que vivimos en el municipio. En este sentido, una de nuestras principales medidas en cuanto a educación es que nosotros consideramos que los libros de texto deberían ser gratuitos en la educación obligatoria. Hay margen y sobre todo, creemos que es una carga que ahora mismo soportan las familias, es una carga importante.
y sería de gran ayuda para estas familias que este coste lo asumiera directamente la administración. En cuanto a la vida, creemos que no hay libertad si no hay seguridad. Y en Santa Perpetua, pese a que haya quien no quiera hablar de ello o quien lo niegue, tenemos unos datos de seguridad que son preocupantes. Y más allá de los datos, lo que tenemos es una sensación entre parte de nuestros vecinos, de una sensación de inseguridad. Y nosotros creemos que tenemos que ponerle solución a esta situación. Nosotros lo que proponemos, en nuestro programa, quien lo haya podido consultar, tenemos un apartado muy amplio dedicado a la seguridad del municipio. La principal medida, no están por orden, pero es una de ellas, es ampliar un 10% la plantilla de policía local. Nosotros sabemos que por poner más policías no se soluciona el tema de la seguridad, y es por eso que tenemos otras medidas, como es la nueva comisaría de policía local. Tendríamos que construir una comisaría para que la policía local deje de trabajar en un rinconcito del ayuntamiento, en un sótano del ayuntamiento. Creemos que lo mejor para estos trabajadores públicos es que tengan un espacio adecuado para poder ejercer su trabajo. También vamos a crear una ordenanza de civismo que no tenemos en Santa Perpetua una ordenanza de civismo como tal. Lo refleja el último plan de seguridad aprobado hace poco. Antes alguien comentaba fuera de tema el tema de las ocupaciones. Nosotros vamos a crear una oficina antiocupación para asesorar a las personas a las que les ocupan sus viviendas. Ahora mismo el asesoramiento es a la parte contraria, ¿no? La persona que ocupa puede alegar mil cosas para que no acaben expulsándolo de su vivienda. Nosotros lo haremos al revés. Si te han ocupado tu vivienda, la vivienda es tuya, la propiedad privada está por delante. También creemos que hay que implementar un sistema de videovigilancia y de momento pues lo dejo aquí. Doncs ara torn per l'alcaldable de Junts, Albert García. Sí, un parell de temes. Per una banda, ens agradaria potenciar l'oficina d'atenció al ciutadà i que aquesta esdevingui una veritable porta de relació amb l'Ajuntament. I sobretot volem fer una aposta per l'atenció presencial, sobretot pensant en la gent gran. I d'altra banda, creiem que hem d'acompanyar les entitats culturals i esportives del poble perquè són les dinamitzadores de la vida diària, són un potencial que té el municipi, i l'Ajuntament ha d'estar al servei de les entitats i no les entitats al servei de l'Ajuntament. Cal facilitar tràmits i gestions. I punt i a part mereix el tema de l'escola de música. Volem recuperar-ne l'essència, que ha quedat diluïda amb la creació del sociocultural. S'han de recuperar les diferents formacions que existien i que donaven visibilitat de l'Escola de Música al municipi i donaven visibilitat a Santa Perpètua fora del municipi, a la vegada que esdevenia un punt de trobada d'infants i joves de tot el poble. Doncs ara és el torn de Santa Perpètua en Comú, d'Isabel García. Jo he fet la meva exposició i em reservo pel segon torn. Doncs llavors el torn del Partit Popular, Julia González. El Partido Popular apuesta para que Santa Perpetua no sea una ciudad dormitorio. Queremos socio en el pueblo, el cambio tendríamos que mirar la normativa como está para que se puedan crear diferentes negocios para niños, jóvenes y mayores, hacer que nuestros ciudadanos no tengan que irse a otros pueblos a celebrar sus fiestas y sus eventos, dejando a Santa Perpetua abandonada. Y en tema de seguridad, dotaremos al pueblo con más policías. Si el problema es el ruido, hagamos cumplir la normativa vigente. Necesitamos que nuestros jóvenes también disfruten de su pueblo. Necesitamos, en tema de ocio, chiquipars. Necesitamos algún gimnasio más porque el municipal se ha quedado pequeño y está obsoleto. Y así no tendríamos que ir a otros municipios. Y necesitamos que Santa Perpetua sea una ciudad divertida para todos y para nuestros mayores y para nuestros jóvenes. Y en tema de gente mayor, nos preocupa la soledad, nos preocupa esa gente mayor que vive sola y apostamos por el servicio de acompañamiento en sus hogares. Doncs acabaria aquest primer torn d'atenció a les persones al Partit dels Socialistes. Pere García. Vull quedar, el primer de tot, vull que Santa Perpetua és una ciutat segura. En contra del que alguns volen transmetre, que hi ha inseguretat en aquesta ciutat, penseu que la xifra de fets delictius està, per cada 1.000 habitants, és inferior a la que hi ha de mitjana de Catalunya. Amb la qual cosa, després hem de mirar els delictes, quin tipus de delictes són els que creixen, que són la majoria d'ells són els informàtics i els que venen
de compres de... Perfecte. Molt bé. Tot això, volem més policies al servei de la ciutadania. Volem policies al carrer. No més policies, policies al carrer. Volem, perquè el policia el tenim assimilat com una persona que es dedica al trànsit, que es dedica només a delictes, i el policia és una persona que també hi és, una persona que ajuda a les persones, està al servei de les persones, en qualsevol cas, en qualsevol incidència que hi hagi a la ciutat, i això és molt important. Continuarem, per una banda, instal·lant passos de vianants intel·ligents, que va ser una proposta socialista i va tenir molt bona acollida pels ciutadans. I farem també, posarem càmeres de control a les entrades de la ciutat per poder rebre informació de vehicles implicats en fets delictius. Això el que genera és un avís automàtic a la policia, amb la qual l'acció contra aquest vehicle o contra les persones que poden escriure aquesta pel·lícula seria molt més ràpid. I si surto a alcalde, també vull garantir carrers nets a tots els barris tot l'any. Volem que l'educació estigui present en cada servei, en cada acció de la ciutat per esdevenir una ciutat educadora. I això és el que he estat treballant aquests 4 anys, que va més enllà de l'educació reglada. Si sóc alcalde, vull fer arribar a tots els racons de la ciutat i franges d'edat valors com són el civisme, la igualtat i el respecte, entre altres. Tenim un altre problema, que és la salut mental. 1 de cada 7 nois, joves, nois i noies catalans, té problemes de salut mental. Crearem programes i serveis específics de prevenció de la salut mental i les addiccions al joc i les noves tecnologies. Els joves tenen un problema al cap de setmana d'oferta lúdica i per cobrir aquesta oferta lúdica proposem un nou espai d'oci pels joves dissenyat i portat per ells a l'espai on estan ara ubicats Can Bernades i les Carpes. I la residència de la gent gran, que crec que amb això coincidim tots. Exigirem una treballada a la Generalitat que construeix aquesta residència. He de dir que l'obligació de construir la residència és de la Generalitat, no de l'Ajuntament. I sí que m'agradaria, ja que ha sortit el tema, preguntar a la candidata d'Esquerra què està fent el seu partit que governa la Generalitat per la construcció de la residència a Santa Perpètua. I, per últim, volem consolidar la Canellada, que va ser una proposta socialista amb molt gran èxit, on van participar més de 5.000 persones de Santa Perpètua i la comarca, i convertir-la en un festival referent a la província de Barcelona, a la província. Gràcies. Doncs abans de fer la segona ronda d'intervenció, sobretot de cara als candidats que tingueu controlat el temps, us deixem una miqueta que veieu com porteu el temps, aquests 10 minuts que teniu doncs, per gastar, perquè els tingueu una mica controlats. I ara comencem aquesta segona ronda amb aquesta temàtica d'atenció a les persones. La segona ronda la comença Junts. Albert García. Sí, només un tema que s'ha comentat, el tema de la policia local. Nosaltres entenem que la policia local són els ulls de l'Ajuntament i que bona part de la seva feina és assistencial. Per tant, jo crec que el que no podem fer és ni criminalitzar la policia ni veure-la amb els ulls, perquè, repeteixo, entre el 80 i el 90% dels agents de la policia, la feina que fan és assistencial i és molt necessària en el dia a dia de l'Ajuntament. Doncs, a continuació, el Partit Popular, Julia González. Solo quiero remarcar que, igual que todas las otras formaciones, el Partido Popular también apuesta por una residencia de mayores y que a la vez también fuera centro de día, porque sabemos que hay mayores que no quieren estar fuera de su casa, y entonces el centro de día pues sería una forma de estar acompañados, que no comieran solos, y apostamos por una que no sea privada, pero que sea también del Ayuntamiento. Así que ya está. Doncs a continuación, Laura Oliver, d'Esquerra. Respecte a cultura, volia afegir que nosaltres també reafirmem molt el suport de les entitats i les associacions per l'esforç dur que fan cada dia i que han estat fent durant tots aquests anys perquè Santa Perpètua hi passessin coses. Comencen a passar-ne, és bo, és interessant. La canallada va ser un èxit, tant de bo la resta de caps de setmana les famílies no haguem de marxar de Santa Perpètua i puguem fer més coses aquí. I dic les famílies com podria estar dient els joves o qualsevol altre col·lectiu que un dissabte a la tarda, doncs, poca cosa pot fer, no? I resposta a el que m'has preguntat és que, per molt que ho reiterem, la construcció, l'edifici, depèn de l'Ajuntament i la concessió de les places depèn de la Generalitat, i tant de bo la puguem tenir aviat. Doncs a continuació es torna a Santa Perpètua Comú, Isabel García.
Sí, ja s'han contestat alguns temes sobre el tema de la seguretat. Dir també que Santa Perpètua, evidentment, tenim problemes i tenim problemes com tothom, tot i que estem per sota de la mitjana de Catalunya. Em sap molt de greu el que de vegades es facin discursos que es vulgui estendre la por, la inseguretat i en segons quins moments fins i tot l'odi. Santa Perpètua sempre hem lluitat contra aquesta situació i ho continuarem fent. La seguretat per nosaltres és molt més que la policia. Són un conjunt de polítiques públiques que sumen com tenir uns bons serveis públics, un escut social, la promoció de la convivència, la mediació i el civisme, que és el que estem fent nosaltres. I necessitem més Mossos d'Esquadra, que és el cos competent amb la seguretat ciutadana. Per altra banda, també dir que Santa Perpètua cada dia passen coses. Tenim una àmplia agenda d'activitats socials, culturals, esportives, organitzades per l'Ajuntament, però hi vull posar molt en valor, sobretot organitzades una gran part d'aquestes activitats per les pròpies entitats del nostre municipi. Per tant, qui digui que s'avorreix potser és que no coneix les entitats o desconeix quina és la programació d'activitats del nostre Ajuntament. Jo considero que tenim una ciutat divertida i, més que divertida, molt activa. Jo convido a que es posin al costat d'alguns de nosaltres que fem aquest seguiment de les activitats que organitzen les entitats i el propi Ajuntament, i els puc assegurar que d'avorrir-nos no tenim ni un moment per fer-ho. Doncs ara paraula per Pere García, del Partit dels Socialistes. Sí, jo només un aclariment amb el tema de la climatització de les escoles Bressol. Les escoles Bressol d'aquest municipi estan climatitzades fa molts anys i el que està climatitzada són les escoles, que és obligació de la Generalitat, que ens vol traspassar als ajuntaments, però la Generalitat és que té l'obligació de climatitzar les escoles, perquè això va en contra del desenvolupament dels nanos a l'estudi. No es pot treballar, no pots concentrar-te amb 30-32 graus a dintre d'una aula. I en resposta del tema del tancament de l'escola Bressol, sí, es va tancar una escola Bressol en una ocasió perquè amb les altres dues escoles Bressols encara teníem 82 places buides. I fer una despesa de manteniment d'una escola Bressol quan tenim 82 places buides, consideràvem que aquests diners, i més amb la situació que estàvem en aquell moment, era millor emplear-los per uns altres temes. Doncs torn per Ciutadans, per Kevin Romero. Sí, simplemente remarcar que el Partido Socialista lleva el mando de la policía local los últimos 8 años. Para estar todo bien, para ser todo normal, trae usted muchas propuestas en materia de seguridad. Nosotros, señora Isabel, no queremos infundar miedo en la sociedad porque ya hay gente que lo tiene. Nosotros simplemente traemos aquí unos datos que son del Ministerio del Interior, que son reales. Los delitos, la cibercriminalidad no es lo que más crece en el municipio. Hay otros delitos que crecen todavía más. Y lo estoy comparando con 2019, no lo estoy comparando con 2020, cuando estábamos en pandemia, como decía usted en la radio hace 2 días. Crecen delitos como los delitos graves, un 66% comparándolo con 2019. Crecen los robos con fuerza, un 22%. Crecen los robos con fuerza en domicilios, un 32%. Crecen los hurtos, un 27,9%. En total, el total de todo, entre 2019 y ahora, es un incremento de un 21,6%. Estos son datos y yo no me lo invento. Y, como le digo, lleva usted 8 años al frente de la policía, el Partido Socialista. ¿Qué nos dice que lo va a hacer bien los próximos 4? Nosotros no confiamos, señor García. Doncs acabaria aquest torn a la CUP, Guillermo Almansa. A nosaltres, o a mi especialment, em sorprèn el nivell de mesures repressives que s'estan parlant aquí. Ordenança de civisme, videovigilància, més policia, una nova comissaria, més Mossos d'Esquadra. Si estem dient que la Santa Perpètua és segura, que hi ha seguretat, que es viu bé, perquè optem a més repressió. La Isabel ho ha explicat prou bé, perquè la seguretat no va de tenir més policies als carrers, la seguretat va de garantir uns mínims i que la gent visqui bé, va de tenir una vida digna i unes condicions materials de vida que et puguin viure. Això què vol dir? Tenir habitatge, tenir feina estable, tenir els mínims. No, la gent per què delinqueix? Perquè s'avorreix? Perquè li agrada ser delinqüent? O és perquè no viu bé? Per tant, en comptes de parlar i de donar aquest discurs de la por, perquè és un discurs de la por, anem a parlar de quines mesures socials apliquem a Santa Perpètua, que serà molt més interessant i molt més important. I després, ja que tant us preocupa l'ocupació, unes dades que han sortit avui. ¿Vale? A Catalunya s'han denunciat 6.863 ocupacions, de les quals el 97,7% són a pisos buits.
62 eren en segones residències. Només 97 d'aquestes 6.800 eren en primeres llars, que van ser expulsades immediatament. Per tant, deixeu de mentir amb el tema de l'ocupació, perquè és una gran mentida i esteu generant por. O sigui, aquí el problema és la manca d'habitatge. Per tant, passem al següent bloc i anem a parlar d'habitatge. Ja està, no hi ha més. Doncs sí, hem passat ja a l'equador d'aquest debat electoral, un debat electoral que estem emetent a Ràdio Santa Perpètua i que el públic està podent seguir també aquí a la sala de plens. I afrontem el tercer i darrer bloc de propostes i de debat. Aquest l'hem titulat Model de Ciutat. I la primera paraula serà la del Partit dels Socialistes, l'alcaldable Pere García. Els socialistes volem fer una ciutat moderna, accessible, sostenible i feminista on tots els barris siguin igual d'importants. El tema de l'habitatge és un tema que no és només un problema d'aquí de Santa Perpètua, desgraciadament, és un problema general i en el cas de l'habitatge aquí a Catalunya la competència és de la Generalitat, si no estem equivocats. De totes maneres, des de l'Ajuntament treballarem per posar en lloguer els pisos de la Sareb gràcies a la nova llei d'habitatge del Partit Socialista. Crearem ajudes a propietaris particulars que cobrin un lloguer social. Negociarem amb els grans tenidors que posin pisos buits al mercat amb un lloguer social. I treballarem amb empreses o cooperatives que vulguin fer pisos amb lloguers assequibles. També volem una ciutat més verda i més sostenible i per això dotarem de refugis climàtics i illes verdes a diferents indrets de la ciutat. Seguirem avançant amb l'eliminació de barreres arquitectòniques per fer-la accessible. Implantarem una app per facilitar el control dels aparcaments en zones vermelles i de càrrega i descàrrega per evitar desplaçaments innecessaris. Millorarem el sistema de recollida de residus amb un canvi de model i de contenidors. Promourem un programa de substitució d'arbres que generen problemes de salut i danys a l'entorn. I com ja han dit uns altres participants, farem un nou complex esportiu saludable que doni resposta a les demandes de la ciutadania, amb una nova piscina i serveis complementaris, perquè no hi ha prou en únicament climatitzar la piscina. Necessitem unes noves instal·lacions perquè les que tenim estan obsoletes. Així evitarem que la gent marxi a altres municipis a buscar el que no troba aquí. Doncs ara seria el torn de Santa Perpètua en Comú. Isabel García. Sí, per Santa Perpètua en Comú és prioritari fer front a l'emergència climàtica que estem vivint, millorar l'accés de l'habitatge, seguir millorant el nostre entorn urbà per fer-lo més amable i accessible i promoure la mobilitat sostenible. Invertirem 1,5 milions d'euros en la rehabilitació d'habitatges, la instal·lació d'ascensors i la supressió de barreres arquitectòniques per millorar la mobilitat de les persones que més ho necessiten. Millorarem l'accés a l'habitatge aprovant el Pla Local de l'Habitatge, impulsant la construcció de més habitatges de lloguer social a Can Filuà i controlant els preus del lloguer amb la nova Llei d'Habitatge d'Espanya. Invertirem 1 milió d'euros per seguir fent nostres als carrers, espais més amables i accessibles per a totes les persones. Aplicarem el Pla Local de Sequera i farem les inversions necessàries per assegurar una gestió responsable i sostenible de l'aigua, tant de la ciutadania com de la indústria i el comerç. Invertirem 800.000 euros en els nous sostres de plaques fotovoltaiques als edificis municipals per seguir treballant en una transició energètica justa i impulsant les comunitats energètiques, també els polígons industrials. Implantarem la zona de baixes emissions de Santa Perpètua per ordenar el trànsit i rebaixar els nivells de contaminació. Seguirem impulsant l'ús del vehicle elèctric i vetllarem per l'execució dels projectes de millora de la carretera B-140. Doncs el tornarà de la CUP, del Guillermo Almansa. Bé, doncs en model de ciutat, nosaltres el que creiem que cal és fer front a l'especulació i deixar de vendre sòl públic com està passant a Can Filuà. Em sorprèn que tant PSC com els comuns despertin ara amb la necessitat de fer habitatge públic. Pere, portes 8 anys governant. Isabel, quant temps porta el teu partit al govern de Santa Perpètua? La crisi immobiliària va esclatar el 2008, estem a 2023. Hi ha un temps suficient per descobrir que l'habitatge era un problema i es podien fer coses. A Sitges, on governa la CUP, en un mandat s'han fet 200 habitatges de protecció oficial. A Santa Perpètua, del 1996 al 2021, en 25 anys, 233.
Doncs a mi aquí això em xirria una mica. Llavors, què proposem? Proposem, no?, promoció pública a Can Filuà, comprar i negociar amb els grans tenidors, com ja s'ha dit abans, a Santa Perpètua hi ha 70 pisos en mans de grans tenidors, anem a recuperar-los per instal·lar-los en el mercat de lloguer, mesures de promoció cap al lloguer als petits tenidors i promoure altres formes de tinença que no sigui només la compra-venda o el lloguer. Creiem que tot això es podria fer. Després, tema de refugis climàtics, que veig que també preocupa força. Aquí l'estiu passat va haver-hi un clar cas de falta de planificació. Sabem que els estius estem plena, ja el canvi climàtic ja el donem tots per fet. La calor ve per quedar-se. Per tant, què va passar a l'agost, que estava tot tancat? Per què no s'obren els espais municipals si sabem que hi haurà onades de calor? Per què no hi ha més espais verds dins de Santa Perpètua? S'ha peatonitzat diferents carrers i en alguns no hi ha ni un arbre. La plaça 8 de març, plaça duríssima, ni un arbre. Per tant, anem a generar més espais verds, anem a recuperar la llera i l'entorn de la riera, que tot això facilitarà i farà que Santa Perpètua sigui una ciutat molt més verda, més habitable, en aquests dos àmbits. I no expulsem responsabilitats. El torn ara és de l'alcaldable del Partit Popular, Julia González. El Partit Popular, queremos una ciudad moderna y con vida. En tema de vivienda, el PP quiere la autopromoción de vivienda social, construir pisos de vivienda social en terrenos del ayuntamiento y con dinero del ayuntamiento que se recuperaría con el alquiler y con la venta. Rebajar las tasas de obras, sabemos que son altas comparadas con otros municipios y esto haría que la gente se modernizara sus viviendas. En tema de emergencia climática, todos los campos que están expropiados en Santa Perpetua, convertirlos en huertos solares y con esto se obtendría energía. Poner paneles solares en todos los colegios, edificios públicos y alumbrado público y que esa energía se podía utilizar para la climatización de los mismos. Y en tema de residuos, que llevamos todos también, cada año se sube el impuesto y no se encuentra ningún remedio para esta problemática. Apostamos por cursos de concienciación a todos los ciudadanos de Santa Perpètua Moguda. Doncs ara el torn és de l'alcaldable d'Esquerra, Laura Oliver. Moltes gràcies. Des d'Esquerra Republicana també volem una ciutat, un municipi molt més verd, molt més sostenible i amb un urbanisme conciliador. En quant a habitatge, estem molt a favor d'alguns dels temes que han sortit aquí. Creiem que fa falta molt més habitatge social. Creiem que es pot aprofitar la llei de tempteig i retracte per adquirir pisos. Creiem també, a més, que no s'hagi dit que hi ha baixos comercials en diferents blocs de pisos que es podrien mirar d'adaptar i donar-los la cèl·lula d'habitabilitat per aprofitar-los, ja que ara mateix estan tancats. I també estem molt d'acord amb que existeixin formes i formats com, per exemple, les cooperatives. Quan a sistema de recollida de residus, el que és obvi és que fa molts anys que tenim el mateix sistema, no funciona i sembla que no hi ha manera d'arrencar amb un sistema nou. No? Semblava, i tots teníem l'esperança, que aquest mes de setembre passat s'aplicaria el sistema de contenidors intel·ligents, però no va passar. Després l'excusa va ser que la Generalitat no havia fet l'ingrés, no?, de la subvenció i el resum és que estem al mes de maig i encara seguim amb el mateix sistema. No? Estem segurs que qui governi l'aplicarà, perquè els contenidors, si no vaig errada, ja els tenim, així que serà una bona forma de començar el proper mandat. Quant a comunitats energètiques, des d'Esquerra Republicana estem molt a favor de la seva construcció, de veritat que ens agrada moltíssim que s'hi hagi apostat. L'únic que no coincidim és amb el sistema que s'ha aplicat a l'hora de fer el repartiment energètic. Nosaltres creiem que, a part de donar servei als edificis públics, doncs aquestes plaques de més o aquest excedent de més hauria de primer, ja que no es pot donar a tothom o s'ha optat per no fer universal, doncs apostem perquè siguin les famílies o les persones que viuen amb risc de pobresa social o amb pobresa energètica, perdoneu-me, que siguin les principals beneficiàries abans de fer doncs, certs clientelismes. En quant a mobilitat, també estem molt a favor de la zona de baixes emissions i aquí crec que és important que la ciutadania també participi en quina ha de ser l'abast d'aquesta zona de baixes emissions i aprofitar per dir dues coses més. La primera és que Esquerra Republicana no es cansarà mai de seguir defensant Mogoda, Gallecs i Santiga, per molt que s'hagi de rectificar i modificar la B-140. I en últim lloc, que també creiem en el benestar animal i per això des d'Esquerra Republicana volem crear una regidoria de benestar animal que no només tingui present els gossos, que no només tingui present
l'incivisme a vegades que provoquen alguns propietaris de gossos, sinó que també es preocupi pel benestar dels gats i de les colònies de gats que hi ha actualment a Santa Perpètua, que n'hi ha moltes. Hi ha una entitat que se'n fa càrrec, però no és suficient i les condicions no són les que haurien de ser. Doncs torn d'Albert García, el candidat de Junts. Sí, si parlem de model de ciutat, creiem que seria necessari un pas previ, que seria intentar arribar a un acord amb major nombre de forces polítiques a l'hora de planificar el model de ciutat. Ho dic perquè fa poc més de 4 anys es va inaugurar la pista coberta poliesportiva i ara, 4 anys després, estem tornant a reclamar una nova instal·lació esportiva. Llavors, jo crec que estaria bé arribar a un acord de totes les forces polítiques. Dit això, coincidim amb el tema de l'habitatge. Volem una ciutat on ningú hagi de marxar pels preus de l'habitatge i per això la nostra aposta és la creació d'un parc públic d'habitatge. Sembla una proposta agosarada, però no ho és, i en tot cas sí que és una proposta necessària. Alguns ja els va bé mirar de resoldre el problema traspassant la responsabilitat als privats mitjançant l'aprovació de lleis, però des de l'Ajuntament també podem fer coses. Sense anar més lluny, fa 4 anys es va adquirir una nau a la Creueta que suposadament era per desplaçar, per traslladar les brigades municipals. I 4 anys més tard, aquesta nau continua buida, excepte usos puntuals que s'han anat fent. Entenem que amb els diners que es van gastar en aquella nau, en l'adquisició d'aquella nau, en aquelles dates es podria haver adquirit un mínim de 10 habitatges i 4 anys més tard, amb els lloguers que s'haurien pogut cobrar, haurien pogut ampliar aquest parc d'habitatge. Doncs acabaria aquest primer torn d'aquest tercer bloc el candidat de Ciutadans, Kevin Romero. Nosotros creemos desde Ciudadanos que hemos fracasado como sociedad a todos los niveles de la administración, desde el Estado hasta la Generalitat, pasando por este ayuntamiento, en cuanto a las políticas de vivienda. Es un fracaso cada vez que un joven tiene que huir de Santa Perpetua, no porque no le guste el municipio, sino porque no tiene una vivienda a la que acceder. O cada vez que una familia tiene que salir del municipio a otras ciudades de alrededor, no porque no le guste Santa Perpetua, no porque no le guste su gente, sino porque no tiene una vivienda a la que acceder. Hemos fracasado como sociedad y deberíamos reflexionar sobre eso. Dicho esto, evidentemente las competencias sobre vivienda no las tiene el ayuntamiento 100%, pero sí que tenemos margen para mejorar. Nosotros queremos fomentar la construcción de vivienda, tanto pública como privada, lo comentaba antes el compañero Albert. Hay que agilizar los trámites burocráticos para la construcción de vivienda. De la construcción no solo viven las grandes constructoras, no solo viven los grandes tenedores de vivienda, viven muchísimos autónomos, muchísimos pequeños empresarios que se dedican a construir esas viviendas y creo que tenemos que darles las facilidades, primero, para aumentar la oferta de vivienda y, segundo, para que ellos puedan trabajar, para que puedan trabajar cómodos. Nosotros, también lo habéis comentado antes, coincidimos todos en esto, en la construcción de la residencia pública, es un clamor popular desde hace tiempo, también la renovación de las instalaciones deportivas y coincidimos en que lo que necesitamos es una mayor planificación para no ir parcheando Santa Perpetua a golpe de la subvención de turno que llegue de la Diputación para poner ahora aquí una pista cubierta. Dentro de 2 años vamos a hacer unos vestuarios porque en aquel momento no había dinero para hacer los vestuarios, ahora sí que lo hay. Necesitamos planificación para que Santa Perpetua no sea una ciudad hecha a parches. Doncs a continuació, segon torn d'aquest darrer bloc, està una mica amb diferència als temps que us queden, suposo que us els teniu controlats. Comença parlant la CUP, Guillermo Albansa. Kevin, m'agrada molt que parlis de planificació, o sigui, increïble que algú liberal parli de planificar l'economia. O sigui, sembla que siguis dels nostres. El problema és que dius, no, que vols tornar al lliure mercat immobiliari. I has dit que el sistema havia fracassat, que havien fracassat tots. Home, qui va fracassar és el mercat immobiliari. Els Països Catalans, el primer... Bueno, ja t'ho explico després, tranquil. Ara no perdré el temps. Els Països Catalans, que és el marc d'actuació que nosaltres creiem i defensem, les primeres inversors són els fons immobiliaris, la construcció. Per tant, aquí s'ha estat donant màniga ampla a la política del pelotazo. Per tant, creiem que a Santa Perpètua
Això es pot frenar. Can Filó és l'oportunitat de que tenim un sòl públic, no? Aquí no m'equivoco. Per tant, anem a aprofitar això i anem a fer que l'Ajuntament construeixi habitatge públic de veritat, perquè es pot fer. Ja sé que està dient, no, la competència no és, però com que aquí agrada molt tirar pilotes fora quan no ens convé i quan ens convé, no? Recollim aquí ràpidament què és, amb diferents exemples, no? L'estació de R8 podria ser una cosa que també fem, juguem d'aquesta manera, doncs no, anem a fer habitatge públic i anem a fer-ho ja. O sigui, m'agrada sentir que moltes forces opteu per les propostes que teníem nosaltres i després el tema de les comunitats energètiques locals. L'altre dia llegia el regidor Hernández, que està aquí entre el públic, no?, que deia, oh, molt bé, Santa Perpètua, s'han instal·lat 200, no, 200 famílies o així, s'han instal·lat plaques solars, més les comunitats energètiques. Clar, si optem a que tot això ho faci la gent des de casa seva, doncs no acaba de ser una mica, no acaba de ser just i equitatiu per tothom. Per què? Qui ho farà? Aquells que poden accedir, aquells, no? I a més, els subvencionem. Totes aquelles famílies que no tenen aquesta capacitat hauran de restar al marge de les comunitats energètiques que s'estan impulsant. Què passa? Que de moment no ens atrevim gaire i llavors fem proves pilots petites, 12 famílies aquí, 6 famílies allà, veurem què passa, no?, quan fem la placa de la plaça dels drets humans. No, apostem per fer un model de canvi i, per exemple, l'AP7, Sergi Saladier, professor de la URB, diu que es pot generar energia fotovoltaica sobre l'AP7. Pues aquí l'Ajuntament és on s'ha de partir la cara i anar a treballar amb la Generalitat perquè això es faci possible. O sigui, hi ha idees, hi ha mecanismes, però fem que l'energia sigui un dret. La Laura també ho ha explicat. Anem a solucionar la pobresa energètica mitjançant les comunitats energètiques locals, no l'associació de veïns d'aquí, unes famílies d'aquesta escola. Ampliem, siguem valentes, no tinguem por. I després, mobilitat. Uah, anem a defensar, no, els nostres entorns, no sé què. I què passa amb el quart cinturó? Qui s'ha posat d'acord? Socialistes, Comuns i Esquerra. Ara no digueu que volem protegir gallecs, que volem no sé què, perquè el quart cinturó està sobre la taula en els pressupostos de l'Estat. I és així. O sigui, anem a defensar realment el territori, el que importa. I un debat que m'agradaria tenir al llarg d'aquest mandat seria quins són els límits del creixement, fins on arriba Santa Perpètua, què és sostenible, què no és sostenible, perquè, clar, encara hi ha zones per urbanitzar que estan allà esperant que un dia es facin, doncs, no? Si tant ens preocupa el planeta, si tant ens preocupa el futur, si tant ens preocupa les persones, doncs parlem-ne al llarg del mandat. Doncs aquest ha estat el tancament de la CUP. Ara és el torn de Junts, d'Albert García. Sí, per acabar, un parell de coses. S'ha parlat del tema de la zona de baixes emissions. Si s'ha de dur a terme, jo crec que s'hauria de tenir en compte la ubicació on està Santa Perpètua, envoltat d'autopistes, i que la zona de baixa emissions no s'acabi convertint en una penalització dels veïns del municipi. Per tant, si s'ha de fer, i entenc que hi ha un tema d'emergència climàtica que s'ha d'estudiar, però procurem no penalitzar els veïns que possiblement, i els veïns que acabin penalitzats siguin aquells amb menors ingressos i aquells que adquirir un nou vehicle potser els hi costi més. Per tant, tinguem-ho en compte. I després també, quan parlem del canvi de model de recollida de residus, que és necessari, amb el tema dels contenidors intel·ligents. Està molt bé, és perfecte o pot ser perfecte, però no oblidem un col·lectiu del municipi que estem parlant tots, que és la gent gran. La gent gran en altres pobles que hi ha contenidors intel·ligents, bueno, tenen les seves dificultats. Per tant, jo sí que agrairia que es tingués en compte. I per últim, quan es parlava abans de la policia i s'identificava policia amb repressió, jo crec que és una identificació errònia i entenc que també que com a treballadors també tenen dret a tenir un espai de treball digne i, per tant, el fet, tot i que nosaltres no ho contemplem, però el fet de que se'ls pugui plantejar la creació d'una nova comissaria de policia tampoc no té res a veure amb el que seria la repressió. Doncs el torn ara és del Partit Popular, de Julio González. Bueno, el tema de las bajas emisiones hay que cumplirlo. Ahí el Partido Popular no va a decir nada, pero sabemos que Santa Perpetua es un pueblo que tiene muchos polígonos industriales y, bueno, creemos que las grandes infraestructuras son importantes en este tema y es necesario, cuanta más comunicación, mejor. Igual que, por ejemplo, estaría importante la R3, un ascensor. ¿Cuánta gente nos lo ha dicho a nosotros? Y una cosa en tema de la limpieza, actuaremos en el plan de limpieza general que incluye el riego de calles con agua no potable para el mantenimiento de todo el municipio y los fines de semana estaría bien cambiar un poco el horario
del camión de basuras y hacer un poco más funcionar todos los parques que tenemos, porque me parece que todas las actividades que se hacen en este pueblo se hacen todo en el Parque del Lago, y tenemos otros parques como el Parque Municipal que se está muriendo. Entonces creo que hay que darle más vida a este tipo de infraestructuras que ya tenemos, porque hay huecos y calles y barrios que están completamente abandonados. Creo que esto también hay que planteárselo. Doncs torna al Partit dels Socialistes, de Pere García. Bueno, amb el tema de la implantació dels contenidors intel·ligents, s'ha explicat a diferents plens el motiu del retard, i això no vol dir que hàgim aturat en cap moment aquesta instal·lació. Tot continua en marxa. I jo li podia fer una pregunta, si arribés a l'alcaldia implantaria el porta a porta. Vull parlar de, quan parlem d'habitatges de protecció oficial, el que no parlem quan parlem de protecció oficial és no parlem del preu del lloguer de protecció oficial. Però clar, sí, ja ens hem trobat, no? Habitatges de protecció oficial amb uns lloguers altíssims. El problema que tenim és un problema de vivenda o un problema del preu de la vivenda, que són temes diferents. Quan parlem de lloguer social estem parlant d'uns lloguers molt, molt, molt baixos, i després hi ha, per mi, el lloguer assequible, que és el lloguer que està entre els dos. Aquí, a Santa Perpètua, hi ha unes promocions que es posaran en marxa amb la Fundació Godó, de 50 habitatges de lloguer assequible. O sigui, no estem parats amb aquest tema. I estic molt d'acord amb l'Albert, amb el tema de la policia no és repressiva, no ha sigut mai. La d'aquí no. No sé les altres, però la policia està per ajudar a la gent. També a vegades un reacciona de com reacciona la gent enfront de la policia. I estem també d'acord amb, i està la nostra proposta, plantejant-se la creació d'una nova comissaria de policia. Doncs, torn de Ciutadans, Kevin Romero. Nos alegra que el Partido Socialista le haya gustado nuestra propuesta de construir la nueva comisaría de policía local, que de hecho es un proyecto que lleva aquí desde el año 90 y no sabemos por qué, pero sigue sin construirse. También estaría bien no forzar a los trabajadores a largos procesos judiciales para que trabajasen a gusto. Quería hablar sobre movilidad, no me va a dar tiempo, simplemente, mira, ya estos 40 segundos, recordar que la CUP a principio de este mandato propuso comprar una furgoneta y sustituirla por el bus urbano. Yo ante eso no tengo que decir nada más. Y después sí que me gustaría lanzar una pregunta también a Esquerra. Sabemos que el Partido Socialista no tiene ningún problema y lo volverá a hacer a alcaldesa Isabel García si puede, pero sí que me gustaría saber si Esquerra también lo hará en caso de que sean ellos los escogidos en el supuesto. Doncs tornarà de Santa Barbeta en Comú, d'Isabel García. Gràcies. A veure, jo no li demano que m'estimi, però tampoc no cal que m'estigui atacant a cada moment. Deixi lliurement que cada company o companya faci allò que consideri més oportú. Amb el tema d'ocupacions, de manera molt ràpida, perquè s'han comentat diverses coses. Només queda clar, perquè tinc poc temps, que la ciutadania ha de saber que totes les ocupacions són d'habitatges que estan en mans de bancs, de fons voltors i de la Sareb. I nosaltres els demanem explicacions a tots aquests estaments. Tema habitatge. Santa Perpètua en Comú també vol més habitatge. Tenint en compte, i això sí que ho vull dir, que ni Catalunya ni Espanya durant tots aquests anys no ha fet polítiques d'habitatge valentes i efectives. Tot i així, Santa Perpètua, amb les competències i els recursos que tenim de l'accés a l'habitatge, per nosaltres ha estat una prioritat. Hem ampliat l'oficina local d'habitatge, hem incrementat els habitatges municipals fins a arribar a 9 i en tenim 3 en procés d'adquisició i la cessió de 4 cases de Mogoda. Hem gestionat 98 meses d'emergència de l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Hem atès a 289 famílies amb risc de perdre l'habitatge. Estem en converses amb la Sareb per aconseguir els seus habitatges de lloguer social per la nostra ciutadania. Impulsem amb cooperatives la construcció de 56 habitatges de lloguer a Can Filuà. Aviat s'iniciaran 50 habitatges de lloguer concentrat a Can Filuà a càrrec de la Fundació Godó. I hem tramitat a la Generalitat de Catalunya 885 ajuts de lloguer. Un altre tema també que ha sortit, que és el canvi d'ús comercial de segons quins locals d'habitatge. Hem estudiat 82 edificis amb sol·licitud de canvi d'ús comercial dels baixos habitatges. De moment,
s'han pogut otorgar 19 llicències per aquest canvi d'ús i amb aquesta política s'ha de ser molt prudents també per no debilitar la capacitat comercial. Per tant, sí, però no a tot arreu. Altres temes, no sé què ha comentat, arbres de Santa Perpètua, segur que encara en podem plantar més, però recordo que fa uns anys érem el segon municipi d'arreu que teníem més nombre d'arbres per habitant. Els contenidors no és una excusa i no m'entretindré perquè el Pere ho ha comentat. La nau no era una nau, tenia un objectiu molt concret, de fer de magatzem, i és una nau que està funcionant a ple rendiment, tenia molta falta de tots els materials que té aquest ajuntament i és el magatzem, i també aprofitar per dir que properament també es posaran plaques fotovoltaiques al sostre. Comunitats energètiques, evidentment, som i de vegades només veiem aquelles coses més agradables a fora i no ho veiem a casa. Som un dels municipis que anem per endavant, reconeguts per molts altres municipis de l'entorn amb tot aquest sistema. Santa Perpètua en Comú mai ha estat a favor del quart cinturó, Guillermo. Ascensor a la R3. Hi ha un projecte. S'ha acabat el temps. Hi ha un projecte damunt de la taula i a punt de fer-se. S'ha acabat. El temps ara és d'Esquerra, de la Laura Oliver. Nosaltres no estem a favor del quart cinturó, sí. No sabem com explicar-ho. De fet, és que fins i tot hem vingut a la xerrada que ha organitzat la CUP en contra del quart cinturó Virta. No estem a favor. El conseller de Territori, Juli Fernández, ha fet més d'un speech també al Parlament de Catalunya i en això. No sé, parla amb el Partit Socialista i parla amb qui hagis de parlar. Nosaltres no hi estem a favor. M'he deixat abans una cosa i em sap greu perquè no hi ha torn de rèplica, però quan parlava de la climatització de les escoles bressol, sobretot parlava i feia referència a que també són edificis públics, els nens petits també pateixen les temperatures de 32 graus, d'una altra manera, és veritat que s'ha d'anar més en compte amb els aires, però bé, que tenint comunitats públiques energètiques doncs, també es podia desviar una miqueta d'energia cap allà. I em preguntaves pel sistema porta a porta. Nosaltres també creiem que és important ser eficient i, per tant, si el govern que hi ha hagut aquests 4 anys ha optat per un altre sistema, el que no farà Esquerra Republicana és tirar enrere els diners que ja s'han invertit, no?, i aplicar-ne un altre. Sí, és veritat que nosaltres estem més a favor del sistema porta a porta perquè és un sistema que, ben aplicat, pot ajudar molt a millorar la recollida, no?, d'entre un 80 i un 90. El que no estem d'acord és amb el sistema que hi ha ara, per tant, desitjant que es produeixi a aquest canvi. I aquest minut que em queda, doncs, simplement aprofitar per 2 temes que no s'han tractat. El primer és que en polítiques feministes Esquerra Republicana també està molt a favor de fer-ho. De fet, nosaltres tenim una llista cremallera precisament per això, perquè les dones tinguem el mateix dret i la mateixa representativitat quan s'arribi al govern, tinguem el nombre de regidories que tinguem, o governem o no governem. I en sistema i en eix democràtic, que és un altre eix dels importants, creiem que l'administració dels ajuntaments han de ser molt més propers, han de ser molt més transparents. Creiem en l'aplicació, en la construcció, en la creació d'una aplicació mòbil per facilitar l'accés a la ciutadania i també creiem que és necessari que existeixin més mitjans de comunicació i que siguin independents al nostre municipi Santa Perpètua. Gràcies. Doncs moltes gràcies per totes aquestes explicacions i aquest debat que pensem ha estat enriquidor per l'electorat perpetuenc. Ha estat tota una nova experiència per totes i tots i hem de dir que més d'un hem comprovat que teniu gairebé màsters en control de temps, perquè déu-n'hi-do com ho heu arribat a quadrar en algun cas. Tal com us hem explicat a l'inici d'aquest debat, la darrera part seria la del minut final, el minut d'or que li dirien en termes esportius i futbolístics. Cada alcaldable disposarà d'un minut per enviar un darrer missatge i convèncer que la seva és la millor opció en les eleccions d'aquest diumenge. En aquest cas, l'ordre serà de menor a major vots obtinguts als darrers comicis. Per tant, la primera serà la Júlia González, l'alcaldable del Partit Popular. Quiero pedir en este minuto a todos los ciudadanos de Santa Perpetua que el domingo me dé su voto. Como presidenta del Partido Popular de Santa Perpetua quiero una gran ciudad, quiero una ciudad viva y quiero que Santa Perpetua no sea una ciudad dormitorio. Somos un equipo con ganas de trabajar y darlo todo. Queremos trabajar por y para cada ciudadano. Nos preocupan las empresas, los jóvenes, los mayores, nuestros barrios, nuestras calles y nuestros animales. Queremos ser el apoyo y no el problema. Somos el único voto
el único voto útil. Llevamos años trabajando y dándonos a conocer. Somos cara visible y solo dar las gracias a los que siempre nos han acompañado. Queremos volver a este consistorio, nos dejaremos la piel, me dejaré la piel y el alma en mejorar nuestra ciudad por Santa Perpetua de Mogoda. Gracias. Doncs ara el minut és el de la CUP, amb l'alcaldable Guillermo Almansa. Hi ha gent que diu que no votarà perquè està enfadada, perquè està desencantada, perquè està decebuda. A totes elles els vull dir que el vot sí que importa. La banca, la patronal, l'IBEX voten cada dia i ho fan contra nosaltres, contra els nostres drets i el nostre benestar. Quan la majoria no votem, són aquestes empreses les que decideixen què fan amb els seus negocis i amb les nostres vides. Per fer-los front, el vot útil aquest diumenge és la CUP. Perquè nosaltres volem tenir un futur respirable i harmònic amb el planeta. Nosaltres, la majoria, ens mereixem viure bé, sense patir les llistes d'espera, les beques o sense haver de decidir si paguem el lloguer o les factures a final de mes. Les treballadores tenim dret a vides felices i alegres. Volem pa, treball i sostre. La CUP serem l'única força que defensarà l'habitatge públic, el treball digne, el medi ambient i els serveis públics universals. Nosaltres lluitarem per tot allò que és nostre. Aquest 28 de maig fem tornar amb força la CUP a l'Ajuntament. No és el que us dèiem, un màster gairebé en el crono. Ara, a continuació, l'alcaldable de Junts, Albert García. Encapçalo una llista amb gent preparada, gent amb experiència en la gestió pública i gent amb experiència en la gestió de l'empresa privada. Però tots amb un compromís ferm de servei a la ciutadania i amb il·lusió per dur a terme aquesta tasca. Gent de debò. I ara és el moment per la gestió eficaç, la transparència, la simplificació de la burocràcia. És el moment de la responsabilitat a la gestió dels diners de tots i a les decisions de les inversions i de les despeses per tal que això no tingui efectes negatius ni als veïns, ni als comerços, ni a les empreses de Santa Perpètua. I sobretot, és el moment de retornar el protagonisme a la gent i a les entitats fent l'acompanyament pertinent des de l'Ajuntament. Per tot això, i per si vols posar llum a la foscor, aquest diumenge vota Junts. Doncs, llum a la foscor, m'ha agradat, eh? Això era molt, molt periodístic, ha quedat molt, molt de ràdio. Ciutadans, és el seu torn, a l'alcaldable Kevin Romero. Soy Kevin Romero, candidato de Ciutadans a la alcaldía de Santa Perpetua y me dirijo a vosotros como la única alternativa para cambiar el futuro de nuestra ciudad. Mi mensaje es claro, es la hora de liberarnos. Durante demasiado tiempo hemos estado atrapados en las políticas de un mismo partido, con distintos nombres. La alcaldesa actual lleva ya 28 años en el ayuntamiento y aunque en su momento pudo representar la esperanza y el cambio después de un nefasto gobierno liderado por el Partido Socialista, ha quedado atrapada en la comodidad del poder, olvidando el verdadero propósito de su cargo. Hoy os ofrezco una opción real, una alternativa fresca y decidida a sacar a nuestra ciudad del inmovilismo. Mi compromiso es claro, priorizar la seguridad, impulsar una bajada de impuestos y garantizar un acceso justo a la vivienda. Si me das tu confianza, juntos podemos construir una ciudad más segura, con impuestos justos y una vivienda asequible. Te pido el voto para CS, por ti y por los tuyos. Doncs un altre que té un màster, eh? en el control del temps. Anem a veure l'alcaldable del Partit dels Socialistes, Pere García. Aquest diumenge és el moment de decidir si vols un canvi per Santa Perpètua. Si vols que la ciutat continuï en marxa amb persones preparades i amb un projecte de ciutat que mira la Santa Perpètua del futur. Els i les socialistes tenim un objectiu, que Santa Perpètua sigui la ciutat de tothom, amb la millor qualitat de vida, on la convivència, la modernitat, la igualtat i el progrés marquin la nostra acció de govern a l'Ajuntament. Necesitamos que Santa Perpetua siga en marcha, pero también necesitamos darle un nuevo impulso. Quiero ser tu alcalde, el alcalde de todas y todos. Més enllà de les ideologies, vull ser l'alcalde de tothom. Si comparteixes aquest objectiu, si confies en que ho farem i ho farem bé, diumenge vota per fer la Santa Perpètua que vols, la que totes i tots volem. Una Santa Perpètua en marxa. Vota socialista, vota PSC. Doncs gairebé també la rodoneix el candidat del Partit dels Socialistes. Ara és l'alcaldable d'Esquerra, la que té el torn de paraula aquest minut final, la Laura Oliver. Santa Perpètua necessita un canvi de lideratge i un canvi d'equip.
necessita posar les persones al centre cadascuna de les seves polítiques. Necessita un equip que tingui visió de present, però sobretot projecció de futur, on hi participin, a més, tota la ciutadania en la presa de decisions. Volem que Santa Perpètua tingui els serveis de les petites ciutats i la cohesió dels municipis. Volem un municipi on hi passin coses, una Santa Perpètua social, amb més habitatge social, amb una residència pública per la gent gran, amb més cultura, amb un teatre auditori i un hotel d'entitats, i amb més esport, amb la millora i la remodelació del complex esportiu. Volem una Santa Perpètua més sostenible, amb polítiques valentes contra el canvi climàtic, impulsar el comerç local i tenir una regidoria de benestar animal. També volem una Santa Perpètua més feminista, amb polítiques transversals i conciliadores, i una Santa Perpètua amb institucions més transparents i més democràtiques. Aquest 28 de maig volem transformar i volem transformar amb tu. Nosaltres som Esquerra Republicana. Doncs un altre màster, eh? El que us dic, ho esteu clavant. I ara l'alcaldable de Santa Perpètua en Comú, Isabel García. Santa Perpètua en Comú, us hem presentat un bon balanç de govern i ara us tornem a presentar un projecte de ciutat que suma persones, esperances, idees i projectes pel progrés de la nostra ciutat. Us proposem un projecte que posa les persones i les seves necessitats al centre de l'acció política per no deixar ningú enrere. Un projecte que fa front a l'emergència climàtica amb més verd, més mobilitat sostenible, energies renovables i comunitats energètiques. Un projecte que millora l'accés a l'habitatge, a la cultura, a l'esport i a l'educació. Un projecte que fa de la cohesió social i la igualtat d'oportunitats per a tothom els seus signes d'identitat. M'acompanya un equip de dones i homes guanyador, il·lusionat, compromès amb experiència i honest al vostre servei. Veïnes i veïns, us demano el vostre vot per omplir les urnes d'il·lusió i d'esperança per millorar la vida de la gent. Us demano que aquest 28 de maig sumem per Santa Perpètua. S'ha acabat. Quedaven dos segons. El temps era el temps que hi havia. Fins aquí el debat d'aquestes eleccions municipals 2023 que heu pogut seguir a través de Ràdio Santa Perpètua, a través del Facebook també de l'emissora municipal i també el Facebook de l'Ajuntament. En una estoneta estarà penjat el podcast de Ràdio Santa Perpètua i demà també estarà disponible al YouTube de l'Ajuntament, per tal de qui no ho hagi pogut gaudir, doncs, si vol rememorar algun instant, ho pugui fer. Agraïm especialment al públic que ha volgut acompanyar-nos avui des d'aquesta sala de plens i als 7 alcaldables que heu participat. Us desitgem molta sort aquest diumenge 28 de maig. La decisió està en mans de l'electorat, de les 18.849 persones que han d'exercir el seu dret al vot o que poden exercir-lo aquest diumenge. Ells escolliran els 21 regidors que conformaran el nou plenari de l'Ajuntament de Santa Perpètua i que podrem veure pròximament, anava dient sus pantalles, no, que ho podrem veure a partir de juny en aquesta sala de plens que avui ha acollit aquest debat de les eleccions municipals. Molt bon vespre a tothom, també als oients que ens han seguit a través de Ràdio Santa Perpètua. Bon vespre.